Hola, bon dia, som la Clàudia, la Davina i jo, Minerva, i avui us parlarem sobre el llibre Estirpada de Teranyina, de Maria Carme Roca. I us explicaré una mica la primera part del llibre i la Clàudia la segona i finalment la Davina la valoració. La primera part es presenta una noia de 16 anys, anomenada Berta, que s'enamora bojament d'un noi anomenat Abel, que és 2 anys més gran que ella, que el coneix a través de la seva millor amiga, la Yukino, ja que l'Abel estudia il·lustració a l'escola de manga on treballa la Natsumi, que és la mare de la Yukino. A la segona part, la Berta i l'Abel estan molt enamorats, però ella se n'adona que l'Abel li controla, la maltracta i que els seus amics diuen que és una mala influència. De mica en mica, el problema es va fer més gran i la Berta demana ajuda a la Yukino, però ella, com creu que l'Abel és molt estudiós i simpàtic, no li creu. Finalment, la Berta té que lluitar contra el masclisme a casa seva i la seva relació amb l'Abel. Aquest llibre dona un missatge de violència de gènere i valoro que els nois i noies de la nostra edat hauríem de ser conscients de situacions que són presents a la nostra societat. I fins aquí el nostre Booktuber, esperem que us hagi agradat i fins la pròxima! Adeu!